que el passat 24 de novembre es van trobar a Igualada joves dissenyadors de la Mediterrània per presentar prototips innovadors de moda en el marc del projecte europeu Creactive, que impulsa la innovació en el sector tèxtil. I per parlar d'això tenim a la Lídia Morcillo, responsable d'innovació del clúster Modac. Bona tarda, Lídia. Hola, bona tarda. Per començar, parla'ns d'aquest projecte. Per la gent que no ho sàpiga, explica'ns en què consisteix. Doncs mira, aquest projecte és un projecte europeu finançat per ENI. ENI és un programa, que financia projectes d'innovació i de cooperació entorn de la Unió Europea. I està format per 9 socis de 5 països de la conca mediterrània: Jordània, Egipte, Tunísia, Palestina i Espanya, que en aquest cas està representada per nosaltres aquí a Catalunya i pel Centre Tecnològic ITEX a València, que són els que porten el lideratge del projecte. I aquest projecte tracta això, de treballar a la cooperació amb països, en aquest cas països de la conca mediterrània, que compartim sector, i durant el projecte es fan diferents activitats, una de les quals és la que tu comentaves a l'inici, aquesta exposició de prototips que ve derivada d'un concurs. Van ser 16 els joves guanyadors que a partir d'ara podran desenvolupar les seves peces físiques, no? Sí, exactament. Durant aquesta activitat en el marc del projecte va ser convocar un concurs. L'objectiu del concurs era que entre grups de 2 o 3 i que si podia ser que fossin de diferents llocs, que no fossin 2 espanyols o que no fossin 2 italians, sinó que fossin italians amb egipcis o espanyols amb tunisians, que fessin desenvolupaments, que cooperessin i que fessin desenvolupaments sempre entorn de la moda, ja fos amb peces de vestir o amb marroquineria, amb pell o amb accessoris, tant peces com serveis tecnològics, que també n'hi ha hagut algun. I l'objectiu era justament això, desenvolupar prototips, desenvolupar petites col·leccions innovadores amb temes innovadors, ja sigui en filatures innovadores o amb processos nous o amb models de negoci nous per desenvolupar, per tirar productes a mercat i per iniciar nous models de negoci, si és el cas. Has parlat d'espanyols, de tunisians. D'on provenen aquests joves? Doncs justament d'aquests països que formen part del projecte. Són joves, en alguns casos són joves que estan acabant d'estudiar o que estan ja finalitzant estudis de postgrau en algun país europeu, i d'altres que han començat projectes empresarials, que estan molt a les beceroles, molt al començament, i que esperem que amb aquest projecte o que amb aquest ajut puguin començar a vendre i puguin començar a promocionar aquests desenvolupaments. Són tots joves, molt, molt joves. I quin tipus de productes han ideat? Doncs mira, en tenim de diferents tipus. Tenim un producte que té marca, que es diu Transmuta, que és un nou model de producte pensat per viatjar amb poc equipatge. Ara sabem que cada vegada que agafem un avió, si portem maletes ens fan pagar suplements, doncs aquesta col·laboració entre aquestes dues persones han creat una col·lecció de peces que, imagineu-vos, un abric d'hivern, el típic abric acolxat, dels que portem ara, però que en l'espai de l'acolxat, a més d'un acolxat molt primer que hi ha perquè abrigui, està clar, cadascun dels espais de l'acolxat són espais on s'hi poden encabir peces. Ara és molt difícil, que entenc que explicat això sona molt estrany, però imagineu-vos que cada espai de l'acolxat està accessible una peça, o pots encabir-hi part del teu equipatge. O maletes o motxilles que creixen, que estan treballades amb un sistema de fuelle i creixen a mesura que els hi vas posant coses. Lídia Morcillo, ens hem quedat sense temps. Moltíssimes gràcies per connectar-te el torn de tarda a explicar-nos aquest projecte. Moltes gràcies a vosaltres.